Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, amigues i amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a una convidada molt especial. Soc Lucía Hipólito Cubedo i vull dir Cubedo, que és el cognom de ma mare i que sempre s'oblida el cognom de la mare. Soc investigadora, principalment, i professora de la Facultat de Farmàcia i una persona al món que crec que disfruta de la seva activitat i crec que disfrute de la meva vida. Moltes gràcies, Lucía, per haver vingut a La Represa, per haver acceptat la crida del programa. I, com bé dius, has estat investigadora, recentment has estat galardonada en premis, dels quals anem a parlar. Però abans de repassar la teua trajectòria, anem a començar per un event molt recent del qual participes i del qual eres una de les coordinadores de l'event, que és la neuromascleta. Sí. Conta'ns un poc en què consistís i després parlarem de quan serà per a que la gent se puga apuntar. Molt bé, doncs la neuromascleta va néixer farà tres anys en aquestes falles, com a una iniciativa de Carmen Agustín i de Juan Nacher, que són dos professors de la Universitat de València, neurocientífics, que teníem aquesta necessitat de celebrar la Setmana de Coneixement del Cervell, que és una setmana que es celebra a nivell mundial, i mai s'havia fet a València perquè coincidís en les dates de les festes falleres. I per tant, pues, bueno, la universitat està tancada i és molt difícil fer un acte divulgatiu en plenes festes falleres. I per això pensarem, i si el que fem és portar la divulgació a les festes? I per això varen començar en la neuromascleta. Com ja he dit, aquest any serà la tercera edició, i en aquesta tercera edició és molt especial perquè la Falla Plaça de Jesús, que és la sede on fem la neuromascleta, ha volgut incloure la neuromascleta al seu projecte faller. I per tant, la pròpia falla aquest any és part del projecte de divulgació i convida a tot el món a participar no tan sols del dia 16, que serà molt interessant, tindrem tallers i xerrades, sinó també a apropar-se a la falla, a apropar-se a la crema. Tindrem una crema en música, en directe, en pirotècnia i foc, òbviament. I crec que podrem gaudir de una setmana de ciència i falles all together, com diuen els americans. Estem parlant de la Falla Plaça de Jesús, que està al Mercat de Jesús, al uh-huh. districte de Patrais, i estem parlant del dia 16 de març, quan se farà, diguem-ne, el dia gran de la neuromascleta, però encara així, este any és el primer que la falla s'ha embolicat a fer-ho, diguem-ne, científic, tot el no? Tot el projecte de la falla. Sí, sí, és que la falla gran són neurones en una falla que no van pintades, van recobertes en microfotografies reials de neurones que ens han donat laboratoris de tot el món. Per tant, visibilitza la tasca científica de molts laboratoris i apropa aquesta idea del coneixement de la neurociència. Però a més tenim un app que han fet, que han dissenyat a l'IRTIC, que és un institut de la Universitat de València que fa tecnologies i fa apps i tal. No sé molt d'això, per això que dic que fa tecnologies i després a lo millor em maten. Però n'hi ha una app que la gent pot utilitzar a la seva casa, però també apropant-se a la falla i complementant el que tenim plantat en aquesta app. I a més també tenim el llibret de la falla, que aquest any és molt especial. Per cert, ha rebut el 6è premi de la Generalitat Valenciana de promoció d'ús de la llengua valenciana.
I és molt interessant perquè té un format de revista científica i és una col·lecció d'articles tant científics com de persones que sofreixen alguna malaltia neuropsiquiàtrica. La idea, finalment, l'objectiu de la falla és doble. Té, per una banda, apropar el coneixement al carrer, al nivell zero, és a dir, al carrer, i després que s'adonem que les persones que tenen patologies neuropsiquiàtriques tan sols tenen una patologia, una malaltia, com el que té hipertensió, i que no passa res que tinga una persona depressió, ansietat o esquizofrènia. És, per tant, que volem apropar el coneixement per obrir les portes a la inclusió d'aquest sector que normalment sofreix moltíssim, té un estigma molt fort a la nostra societat. I a mi m'agradaria dir també que tenen una acceptació per part de tot el món les passades edicions molt important. Sí, la gent normalment diu no es fan programes de ciència perquè la societat no està interessada. Això és mentira completament, perquè tots els actes de divulgació que fem sempre s'omplin però a tope. És molt bonic veure una carpa fallera, que sempre pensem en festa i pensem a vegades en les coses més negatives de les falles, plena de gent que ve a escoltar coses de neurociència. És superbonico. I en un nivell impressionant, perquè ha vingut també Consuelo Guerri, ha vingut gent que està en primera línia de la investigació. Sí, sempre tenim convidats molt importants. Aquest any, com que és especial també, i volíem fer un poquet d'introducció de la vida de Ramón y Cajal i de les seues, de les seues investigacions, perquè són tan importants i les coneixem tan poc, i a més va ser catedràtic de la Universitat de València. La cosa és que té miga, però normalment no sabem molt de Ramón y Cajal. Bueno, pues també tenim com una convidada que s'anomena Laura López Mascaraque. Ella és investigadora de l'Institut Ramón y Cajal de Madrid i vindrà a parlar de neurones, de sinapsis. Jo crec que estarà molt interessant. A més, no sé si farà aquest any, però en les passades edicions també va haver un concurs de fotografia. Llegant en Ramón y Cajal, que també era un apassionat de la fotografia, n'hi ha un concurs de fotografia de neurones, va haver en les passades edicions, en les quals científics donaven imatges tretes de laboratori, pràcticament, però en un component artístic. Sí. Molt xulo, no? Sí, això va ser Neuromasclear-t, ho vam fer 2 anys. Aquest any no ho farem perquè, com que la falla ja està recoberta de microfotografies, la idea era fer una exposició de fotografies, no fer concurs. Aquest any no tindrem concurs, però sí que farem exposició que acompanyarà la falla. Tindrem fotografies en ese complement artístic del laboratori de Nicolás Cuenca, ell és professor de la Universitat d'Alacant, després del laboratori de Juan Nacher, que és professor de la Universitat de València, i també fotografies de Cristina Gil, que és una investigadora brutal que ve dels Estats Units, que en el programa Miss Juan de la Cierva, però no és Juan de la Cierva, és Ramón y Cajal. El mateix programa Ramón. Clar, el programa mateix Ramón y Cajal, hem pogut recuperar-la per a la Universitat de València. També tindrem aquestes fotografies en el seu sentit artístic, però també en el seu sentit més divulgatiu. Uh-huh. Molt interessant. Convidem a tot el món a que a partir del dia 16 es passen per la falla Plaça Jesús, si estan interessats, com si no, perquè al final acaba sent interessant estar en les activitats. Encara que al principi parega que el tema és molt elevat o està en unes instàncies, provoca un interès pràcticament a l'entrar, perquè n'hi ha molta hospitalitat també en la falla. I aquesta iniciativa ha sigut ben acollida en la falla des que se va plantejar? Sí, la varen plantejar. Bueno, hem de dir que ja és una falla que tot el món associarà a experimental de sempre, no? Sí, és una falla que des de l'any, jo diria, a veure que me'n recorde, 98 o 96, que varen plantar els famosos palets. Sí. Des d'aquest moment la falla es va convertir en falla experimental
té moltes ganes de fer projecte global. La idea sempre és que la falla tan sols no siga un monument i ja està, sinó que vaig acompanyat d'activitats, vaig acompanyat del llibret i de veres que fem molt d'esforç. La comunitat de la falla, a veure, no ens hem d'oblidar que una falla és una associació cultural i per tant, com a associació cultural, té una obligació de cara a la societat, de cara a la societat del seu barri, en principi. I per tant, la falla sempre intenta tindre temàtiques i tindre pues, temes a desenvolupar en el seu projecte de tot l'any que tinguin un impacte social. Això és molt important per a la falla. Per tant, quan vam presentar el nostre projecte, és a dir, és que és curiós perquè la falla normalment el que fa és que té una junta on fallers proposen temàtiques i proposen ja estètiques de falla i es fa la votació. No, normalment no fitxem un artista faller per a que faci tot, faci la temàtica i te presenti ja un projecte, sinó que normalment el que fem és que els fallers proponen temàtiques, les votem i després busquem a l'artista faller que estigui interessat. Mm-hmm. Això és una cosa un poquet diferent d'altres falles. I clar, quan vam anar en la nostra proposta, bueno, va ser un poquet... Vam tindre una altra proposta que era molt bona també i aleshores va ser un poquet... Estava competit, sí, però en el moment que la falla diu cap avant en un projecte, ja tots cap avant en el mateix projecte. En bon ambient. Sí, sí, molt, molt bon ambient. En la falla. Lucía i Hipólito Cubedo, estem en tu i anem a repassar la teua trajectòria. Més enllà de participar en aquesta neuromascleta, tu estàs siguent investigadora d'un munt d'aspectes de la farmàcia i a través de la neurologia també. Ara matisaràs els conceptes, perquè crec que també, com li agrada també a Carmen Agustín matisar també la teva amiga sempre què és neurobiologia, què és aquestes coses. Però anem a començar des de l'inici. Anem a començar des del teu recorregut a l'institut i aquest interès primari per la ciència i d'on ve l'interès, el primer moment en el qual tu sents que tendixes a estudiar farmàcia o... De veres, si pense en la meva època de l'institut, no pense en ciència. És el més curiós, que no tinc una vocació com hi ha gent que diu no, jo és que des de molt xicotet volia ser científic. No era la meva vocació més inicial. La meva vocació més inicial era de ciències de la salut i era més volcada de cara als pacients, és a dir, de tractar en pacients. D'atenció. I vaig tindre aquests pensaments i estudiar medicina, estudiar fisioteràpia m'agradava molt, infermeria, però després el que passa és que si jo tinc sang a les meues mans, em mareixo. I per tant no podia ser metge. Com vaig a ser metge o fer una cirurgia si jo veig sang i em mareixo? No, això no pot ser. Després parlarem de rates, també. Després això, parlarem de rates, però em feia molt d'impressió, no? Les coses sanguinolentes. Aleshores, clar, jo tenia ahí un dubte molt important i no sabia què fer en la meva carrera. I per tant vaig decidir-me per farmàcia, perquè farmàcia és una carrera que té un poquet de tot, no? És com, jo diria que és com periodisme, no? Que saps un poquet de tot. Uh-huh. Té un poquet de biologia, un poquet de fisiologia, de medicina, de química, una part química molt important, és bonico, de plantes, té molta part de plantes, d'anàlisis, de terres, de... pots anar-te a una vessant més ecològica, una vessant més atenció, una vessant més investigació, i per això vaig elegir farmàcia. Però la de veres és que jo quan estava en l'institut jo volia ser artista. El Lluís Vives també convida això, no? El Lluís Vives convida moltíssim a això. Cantava en el cor i te puc dir que no era un cor d'església en el sentit més... Era un cor modern. Era un cor molt modern. Bueno, després ja fora de micro te contaré algunes cosetes del cor. Un cor molt, molt xulo. M'agradava molt el periodisme, m'agradava
el cinema, el teatre, bueno, crec que també té molt a veure en les edats en les que estàs, en 15, 16 anys, 17 anys, uh-huh. en els meus interessos. I vas entrar a la universitat i te vas apassionar per la farmàcia, almenys pels resultats. Podem intuir que va haver un apassionament per la carrera. Sí, m'agrada moltíssim. M'agrada moltíssim i la universitat... A veure, si durant el temps de l'institut m'ho vaig passar superbé, una experiència alliberadora, molt espiritual també en el sentit de que te fas major, que tens els teus pensaments i tot això. A més, la universitat va ser ja un pas endavant. I va ser molt curiós perquè farmàcia és una carrera, i ara a lo millor la gent dirà, esta, farmàcia és una carrera molt, diria, classista. Sí. Molt classista, sí. Mm-hmm. N'hi ha una part dels estudiants que provenen normalment de la classe farmacèutica, mm-hmm. i no vull dir negatiu, val? Que no sona negatiu perquè mai vull ser negativa. Té aquesta tradició, no? Passa un poc també en els metges, passa en els abogats, no? Mm-hmm. Que n'hi ha una tradició familiar i per tant, pues això se nota. I després n'hi ha gent que li agrada les ciències de la salut, que no té clar el que vol fer, és un poc la població farmacèutica. I que a mi que m'agradava moltíssim fer vida a la universitat, jo tenia molts grups d'amics dins de la universitat, de tots els puestos, dels mm-hmm. més farmacèutics de tota la vida, mm-hmm. dels més... diríem grunys de la farmàcia. Alternatius, sí, sí. I per tant que no vas poder respirar un poc de l'ambient el mapa tot. Del que n'hi havia a la farmàcia. I dins del professorat n'hi hagueren professors o professores que t'inspiraren especialment? Sempre tens professors que són, però ja des de l'institut. Des de l'institut teníem una professora d'història i ja ves que no, jo no vaig estudiar la història, però m'agradava moltíssim, que va ser Amparo Ibáñez, una professora brutal, en el sentit més acadèmic possible. No era una persona propera que dius, no, és que esta professora m'ha fet, no sé, m'ha tutoritzat. No era això, era en un tema acadèmic la seva passió per el... L'apassionament per la matèria. I això és el que em va ensenyar, l'apassionament per la matèria. El ser just en els estudiants i just en tu mateix. El tindre i ser respecte pel que fas i pel que dius. I precisió, no pots dir... Ah, això ho explica així. No. Ha sigut molt important després això en la teva vida. En molt important. La vida acadèmica i investigadora, no? Sí, molt important, molt important. A més, jo crec que és molt important tindre models. A mi, per a mi ha sigut molt important tindre un model, una persona a qui jo crec que m'agradaria ser com ella, no? Això m'agrada, sempre, no sé, jo crec que ho he fet així, no? Sempre he buscat un referent, sí. Uh-huh. I a la farmàcia he tingut molts referents, molts professors molt, molt bons, els meus directors de tesi. Uh-huh. Ja s'avancem a... Sí, però ells com a professors, durant el temps d'estudiant, van ser professors meus, i per això vaig fer la tesi, perquè jo dia... És que vull ser com ells. I què és el que t'inspirava per a que ells pogueren ser, o sigui, els teus referents en això? La seva precisió, el seu respecte per la ciència, el seu respecte pel que estaven explicant a classe, eh? Estic parlant al nivell que ells varen ser els meus professors durant quart i quint de carrera. És que tenien una passió i un respecte per la matèria que jo dia, és que i per supost, molt sabuts en la seva matèria, i jo diria... Tinc una pregunta sobre això. Tu també t'especialitzes en tecnologia farmacèutica i aquest debat entre... Tu parles molt de ciència, de l'ontologia de la ciència, del que vol dir comprovar les dades, del que vol dir refutació, del que vol dir... Tot això
N'hi havia en aquests dos mons, el món més tecnològic, més separat del que són els conceptes filosòfics i el món més filosòfic, científic, o no? O estava barrejat? Està barrejat, perquè la universitat, al cap i a la fi, és on es comença la investigació i no té aquesta... Bueno, no té. Sí que té aquesta pressió de publicar i tot això, però no té la pressió econòmica. No és com la indústria que necessita tindre un rendiment... Per tant, tu no separaries entre els tècnics dins i els més... En la meva experiència, no. No sé si en els altres camps és possible però que altres camps... Però igual sí entre els diguem, la farmàcia més com a negoci i sí, com a ciència, no? I jo crec que has portat alguna vegada, després, quan has sigut docent, per exemple, a Daniel Rabanaque, sí, a les classes, no? I Dani Rabanaque, pues, està en el cantó de la indústria, no? Sí, de com sí, se maneja. I com conviu en aquests dos mons? Aquesta pregunta és molt bona i molt sutil. En el tema que en els meus estudiants jo parlo molt d'això, perquè n'hi ha dos mons a la farmàcia i quan parlem de la farmàcia de barri. Val? La farmàcia com... No la farmàcia com matèria, sinó la farmàcia del barri. Bueno, la farmàcia del barri, el seu primer objectiu ha de ser donar una atenció en salut, una atenció farmacèutica. És a dir, no tan sols dispensar, que és l'acte de compra-venta, no? Sinó donar... Vaig a matisar el que he dit. No tan sols l'acte de compra-venta, sinó dispensar. Dispensar és... fer l'acte de compra-venta, però en atenció farmacèutica, és a dir, en els coneixements que el farmacèutic pot donar a la persona, al pacient que té. Uh-huh. La persona que va a la farmàcia no és un consumidor, no s'ha de veure com un consumidor, s'ha de veure com un pacient. I per això que nosaltres l'hem de donar aquesta atenció farmacèutica i per això els farmacèutics estudien durant 5 anys per donar atenció farmacèutica. I jo els dic, si després vas a una farmàcia tan sols a fer l'acte de compra-venta, no estudies farmàcia perquè et passes 5 anys estudiant matèries difícils. Per això no necessites estudiar farmàcia. Estudia màrqueting i estudia econòmic. Clar, econòmic és el que siga, o t'obris una tenda del que siga. No? En les farmàcies el primer objectiu és la salut de la població. Ara bé, és de veres que tal i com està dissenyat el nostre món, la farmàcia és també una botiga, en el sentit de que és una empresa d'una persona, que és el farmacèutic. I aquesta empresa ha de ser viable. Això és de veres. Ahí és on entra la deontologia farmacèutica a dir-te com ha de ser viable. Tu pots fer viable una farmàcia fent una gestió bona de la farmàcia i, per exemple, fent una gestió del producte que tens al magatzem. Si tens molt producte al magatzem, tens molts recursos econòmics parats al magatzem i, a lo millor, no necessites tindre de tot, de tots els productes que en farmàcia tenim al voltant de 25.000 referències. Això és moltíssim. Jo crec que, no sé, podria dir que a lo millor la FNAC té aquesta quantitat de referències, n'hi ha moltíssimes referències. Per tant, una gestió de les referències, una gestió del personal, adequada del personal, el personal que necessites, el que no necessites, això fa que la farmàcia siga econòmicament viable. Ara bé, això no ha de ser mai en perjudici de la salut dels pacients. La salut va per davant. I aquesta és la idea. Aquesta és la idea de l'assignatura de gestió de la que jo soc professora. I com se comparteix això de la visió des de la indústria? Ho comparteixen, aquesta visió? O estan més centrats en les patents? A veure, és que la indústria farmacèutica no té res a veure en la farmàcia de peu. La indústria farmacèutica és una indústria com és la indústria automobilística. El mateix. Sí que és de veres que ells... El seu objectiu és donar salut, però a canvi d'una compensació econòmica. Que clar, en el moment que tenim salut i compensació econòmica junta, la cosa ja és difícil.
és difícil. Per tant, jo no sóc especialista en indústria farmacèutica, però de veres que és un món on la legislació ha de ser qui fique les barreres per a donar salut. Evidentment, una compensació econòmica ha d'existir, perquè si no, no faríem ni investigació, però que aquesta compensació econòmica no siga massa o desbordada o el primari en la indústria farmacèutica. És molt difícil, eh? Això és una temàtica molt difícil de la que jo he reflexionat molt i he reflexionat amb els meus alumnes. I jo els deia, si algú té una idea de com fer això, que me ho diga, per favor. Fem una crida, perquè de veres és molt complex. Anem a tornar, m'ha paregut interessant tocar aquest àmbit, però hem fet un bot un poc fins a la teva faceta docent. Anem a tornar a aquest moment de finalitzar els estudis de farmàcia, en la teva trajectòria, de començar la tesi doctoral en professors que realment estàs interessada, i conta'ns un poc com va ser aquesta experiència doctoral abans de fer el bot al postdoc. L'experiència doctoral va ser molt interessant. Molt interessant des de molts punts de vista, perquè és un moment d'autoaprenentatge dirigit. I això és molt important, autoaprenentatge dirigit. Quina va ser la temàtica, en el teu cas? La meva temàtica era estudiar un derivat de l'alcohol que es produeix al nostre cos, és a dir, quan nosaltres beguem, el nostre cos metabolitza, és a dir, transforma l'alcohol i es creen metabolites de l'alcohol. I aquests metabolits, el que passa és que un d'ells pareix que té activitat al sistema nerviós i que podria ser el causant de l'addicció. De l'addicció, correcte. Això és el que jo vaig estudiar. Els efectes d'aquest metabolit, que s'anomena salsolinol, té un nom complex, però bueno, salsolinol, i salsolinol pareixia ser el compost, més que la molècula d'alcohol, ser la molècula que genera addicció. Això va ser la meva tesi. I va ser molt interessant com vaig començar en això, perquè jo vaig començar en parasitologia. Jo vaig acabar la carrera, estava acabant la carrera, i m'havia agradat molt l'assignatura de parasitologia per el tema romàntic d'ajudar a... Normalment les enfermetats parasitològiques pues, les centrem més en el tercer món, en Àfrica, Sud-amèrica, tot això. I el meu professor, que era un professor de parasitologia molt bo i en el sentit molt bo, molt apassionat, em va un poc captivar en la idea de fer coses bones per al món, no? Era un poquet així molt, molt idealista i vaig començar en la parasitologia. El que va passar és que no vaig tindre beca, i n'hi havia molta gent al laboratori de parasitologia, perquè jo era bona estudiant, però tampoc superbrillant. I no tenia beca, i total, que no tenia lloc al laboratori. I tampoc, bueno, no estava traumatitzada, tampoc. I vaig veure un anunci, es necessita un estudiant per a fer una tesi en el camp de l'alcoholisme. I vas dir, bueno, això també té un impacte social important. I jo, no sé, sempre m'ha agradat fer algo de cara a la societat, no? I no sé, per el títol i els professors, que eren Lluís Granero i Ana Polatxe, super, super bons, vas dir, che, això estarà bé. Ana Polatxe, que després has publicat en ella. Sí. També un munt de coses. Sí, en ells, en els dos. Sí. I clar, jo... pues bueno, vaig veure que eren bons professors i que la temàtica tenia aquesta vessant un poquet més propana a la societat, perquè clar, jo per a mi fer investigacions en una cosa més allunyada, potser no sé. I recordes algun moment abans de seguir la tesi, com els seus primers estudis, de trobar els resultats, de moments concrets on apareguera... Clar que... Com són aquests moments? En el nostre grup diem, és que no sé per què la gent te necessita, per exemple, de drogar-se, perquè això és un subidon. De veres, és brutal. És brutal. És brutal quan trobes
quan trobes alguna cosa. Podem fer la seqüència? La seqüència normal és... tens un disseny d'un experiment que amb una idea, una hipòtesi, no? Hipoteticem que el salsolinol fa aquest efecte i tal i qual. Molt bé, pues a veure, quines metodologies podem fer? I estudiem les metodologies, no? En això dic que és un autoaprenentatge perquè els meus directors, que és com ha de ser en la direcció d'una tesi, ells te marquen les direccions, però tu has de ser el que trobes com fer-ho o com... El com. El com, no? Després tornes als directors, he vist això o no sé què, i ells a lo millor ja tenien en ment que tu acabares diguent, que tu acabares sí, en aquest punt. L'has tingut alguna vegada. És la que... inducció. Te fan una inducció que en tu no la sents directament, però que arribes a aquest punt. És molt important. Aquest autoaprenentatge és molt important, perquè si no, mai tindràs aquesta idea de com arribar ahí, no? Mai sabràs com arribar ahí. Total, que fas la metodologia, autoaprenes a com fer-ho, sempre molt, molt tutoritzat, i fas experiments, no? I normalment nosaltres utilitzem el SEC. El SEC és un disseny SEC. Això significa que tu no saps el que està passant, no? Agafes un grup de... Jo treballava en rates, agafes un grup de rates, li dones un tractament, un altre grup de rates, un altre tractament, i analitzem el seu comportament o la liberació de dopamina o el que sigui, no? I tot és SEC. Tu vas registrar les dades. Vas registrant les dades. Tens les dades i quan ja tens les dades de tot el grup, aleshores fas l'anàlisi estadístic. I l'anàlisi estadístic te diu, ei, que n'hi ha diferències, que és que has tractat en el salsolinol, li s'ha passat això. I dones molt de vots. I... O sigui, és el moment de donar-li a l'enter per a veure l'Excel com quadra. Com no? Quadra, com fa la mitjana. Ja has tingut molts d'estos, no? La molts, clar, perquè clar, cadascun dels experiments i quin recordes? Recordes algun? Sí, recorde un experiment superdifícil. Aquí, el Luis Granero, que és molt, molt de... Ah, això ho tens en dos setmanetes. Això és molt fàcil. Tu li claves una sonda sí, un no sé què allà, registres la dopamina, que són les nostres dades, i això en un mes ho tens. En un mes. Un any. Un any vas estar. Un any en el mateix experiment. En concret era? Pere? Encara era, que sigui tècnic. Per a tècnic, doncs bueno, el que fèiem era administrar aquest derivat de l'alcohol en una àrea del cervell, que s'anomena àrea tegmental ventral, i registràvem la liberació de dopamina, que és molt important per a l'addicció, en una altra àrea del cervell, per a veure com comunicava, no? Estan relacionats. I com estaven relacionats. Clar, això tecnològicament té moltes dificultats tècniques. I fins que arribarem a tindre les dificultats tècniques solventades, fàcilment es varen tindre, bueno, pues tot un curs treballant en això. I la cosa és que jo tenia molta pressió per aquell any perquè jo acabava de tornar de Cambridge i després me n'anava a New Jersey a fer uns experiments. I recorde, un juliol, 31 de juliol, arribar a acabar l'última rata, l'últim individu que necessitava. I això va ser la festa de ma vida, perquè després en setembre me n'anava a New Jersey i la beca acabava en això, i això eren uns experiments claus i que necessitava acabar-ho. I vas trobar la... Vas trobar, la i a més va ser molt divertit perquè com era SEC, jo sí que sabia el que havien rebut els animals, vaig enviar, i la estadística era molt complicada, no la controlava en aquell moment, vaig enviar les dades a Luis per correu i me'n vaig anar a casa. I quan va ser per la nit, no existia el WhatsApp, clar, si hagués existit el WhatsApp en aquell moment. Vaig anar al correu i tenia un correu que encara el tinc en gravat, marcat, no? Està gravat en el meu correu. Lucy, ja s'ha acabat. Ja tens totes les dades. Subidon. Festa. Bé, tu fas la tesis doctoral i després tens una etapa de postdocs internacionals, anem a dir. És una primera etapa en Cambridge,
¿no? Però en aquesta etapa jo era estudiant de predoc. Ah, el predoc. Vale, Cambridge i New Jersey van ser etapes de predoc. De predoc. Que ahí es donde, en Cambridge vas a estar en Carmen Agustín. Que exacte. És on... ella sí que estava de postdoc. Uh-huh. No ens coneixíem pràcticament, un poquet, perquè jo anava al seu laboratori a utilitzar un aparell i varen parlar un par de vegades. Oi, escolta, que vas a Cambridge? Sí, jo també. Ai, pues bueno, què tal si compartim un apartament? Ah, sí, val. Això va ser el que ens coneguérem abans de viure juntes. I després de viure juntes, bueno, jo no sé si ho heu escoltat segur, són com germanes, són germanes. No només a nivell d'amistat, sinó també que heu col·laborat, per exemple, en sí, un estudi recent. De sí. L'olfacte i el no? Sí, de recompensa. En aquest estudi el que volem mostrar és que el sistema que utilitzen les drogues és el mateix sistema que s'utilitzen les recompenses naturals. I cridem en la ciència recompenses a totes aquestes accions o substàncies que quan l'individu les consumís té una acció positiva, no? I l'individu la registra com acció positiva important per a la supervivència, no? Mm. Això és el que fa el nostre cervell, ho registra. I... Com si fos un gol, no? Exacte. I un gol dona igual que vinga. d'un addictiu químic, sí, no? Sí, d'una substància química que, per exemple, pues, de l'atracció sexual o del menjar o, o el contacte social, també. És similar en el cervell com es produeix. Exacte. La neuroanatomia i la fisiologia és molt similar. I el que vàrem descobrir en ese... Bueno, el que vàrem mostrar, no descobrir, perquè per a descobrir necessites moltíssim, no? Però mostrem una part... El que vàrem mostrar ahir és que en el cas de l'atracció de la femella per les feromones del mascle es produís la mateixa interacció de la dopamina, la mateixa liberació de la dopamina i el control molt similar al que passa en una droga. Mm-hmm. I va ser interessant, molt interessant les dades. Sí. Bastant recent, aquest estudi. Bueno, vaig a ser molt sincera. L'estudi, les dades no són tan recents. Estava ja preparat. Estaven en un calaix. Varen tindre les dades i coses que passen en la ciència moltes vegades és que tu tens les dades, en aquest moment estàs embolicat en altra cosa, t'emboliques i t'oblides de que tenies aquestes dades. I fa poquet... Varen parlar, escolta, que tenim aquestes dades i per què no estan en la... i per què no les hem publicat? Mm. Bueno, perquè tenim 150.000 coses que fer i a vegades, pues, és que de veres, que se t'oblida. Se t'oblida un poc. Se t'oblida un poc. I eren molt importants i tenien molta importància per al nostre camp i de veres, això molt mal per la nostra part, perquè s'ha de publicar, en el moment que ho tens s'ha de publicar. Uh-huh. Disculpem l'errada però anem a tornar al postdoc. Després d'això te'n vas als Estats Units i ahí sí que hi ha una experiència que jo crec que combina la ciència a voltes està escrita d'una forma impersonal i pensem que no n'hi ha darrere ningú, no? Però una experiència a Nova York combina tot una manida de primer de sentiments i després d'experiències brutals a nivell d'aprenentatge, no? Com va ser l'aterrada allà? És una experiència vital, per això que la gent diu que no vol anar-se de postdoc, jo sempre recomano anar-se'n de postdoc. Això com primer. És una experiència vital molt important. La meva experiència vital d'aprenentatge, la primera cosa que jo destacaria no és científica, és una qüestió vital. I jo vaig tindre molta sort perquè me'n vaig anar en el meu marit, en Coque González, que això és molt important, que ell sempre m'ha recolzat moltíssim, no? Sempre ha pensat, m'ha valorat molt i sempre ha pensat que jo necessitava aquestes oportunitats, no? I ell deixa el seu projecte musical aquí a Espanya i diu, ei, se n'anem. La cosa és que primer se n'anàrem en el temps de com a predoc a New Jersey
I això va ser una experiència, i te la conte ara i entendràs per què, va ser una experiència molt important. Se n'anem a New Jersey. I jo anava a fer uns experiments molt importants per a la meva tesi. A un laboratori 100% xinès. A una ciutat que és de les més perilloses dels Estats Units. En el sentit de... Conflictivitat. Conflictivitat, sí. I res, nosaltres, i per això dic que és d'aprenentatge molt important, perquè arribem als Estats Units. Coque González en ese moment era el meu nòvio i jo. En les maletetes, ahí al JFK, a Nova York, i la primera sensació és molt naïf, és uah, estem a Nova York, ara viurem a New Jersey, està molt prop de Nova York, això és una passada, i ens feien fotografies en els autobusos escolars, en les coses aquestes que tenen per a l'aigua dels bombers, sí, no sé com... Vista Friends, no? Sí. Ja apareixen. Bueno, una cosa com molt naïf, no? I arribem ahir, no teníem lloc on viure, però havíem fet un contacte per una cosa que tenen que s'anomena Craigslist, que és com un portal d'anuncis, no? I total, que quedem en un senyor que ens arreplega en un lloc, en una estació de tren, i ens porta a una casa en Jersey City, en una àrea conflictiva, una casa que estava rebentada, però que no hi havia una altra persona en el món que volguera fer un lloguer a dos persones espanyoles que anaven per dos mesos. Això és superdifícil, trobar un lloguer. Però aquest home i la seua companya, superbonicos, ens donen un lloguer. La casa estava rebentada, he de dir que la casa estava superrebentada. Però bueno, teníem un lloc per a viure. I en aquest moment que et trobes en una casa rebentada on no tens res, no tenim res, perquè els lloguers en Estats Units van sense mobiliari. I tenim aquestes clàssiques fotografies, i dic clàssiques perquè totes les persones que han passat per Estats Units tenen aquesta fotografia d'estar sopant en el menjar en un cartonet. Mm-hmm. Val? D'aquestos de delivery, sí. Al terra, perquè no tens cadires, no tens sí, sí, sí. Absolutament res. Però el més important d'això és que estaven supercontents, supercontents. No teníem res i estaven supercontents, en una experiència brutal. Després se'n van, poquet a poquet, s'adonem compte que estem en un lloc que és un poc perillós, en el sentit de segons a les hores que vas. Estem molt acostumats així a estar tranquils pel carrer, no? A vestir com tu vulguis. Allí tu no pots vestir com tu vulguis. Això era compartit en els companys de laboratori? És que jo en els companys de laboratori no vaig tindre molta relació en New Jersey, perquè... Sí, vaig tindre més després a Nova York. Després a Nova York, això va ser brutal. Però en el moment de Nova Jersey eren dos mesos i els meus companys eren 100% xinesos. Laboratori 100% xinès, això significa en els Estats Units que n'hi ha molta gent que no parla anglès, que parla xinès. I per tant, jo no sé xinès, ells no saben anglès. L'aïllament és total. Clar, jo estava molt aïllada ahir. Tenia tan sols una estudiant que era americana, d'origen xinès, però americana, i en ella sí que tenia molta, molta més relació, però era molt difícil per a mi tindre esa comunicació. Per tant, és un aprenentatge de vida brutal, perquè nosaltres estem així, a València, i arriba una persona al laboratori i ni la mires. És de veres, eh? N'hi ha poca cultura d'acollir a la gent que ve de fora. I la gent que ve de fora està totalment sola, no, està en la soledat. I això tu no ho aprenes, no ho veus, fins a que te'n vas a un altre lloc. Exacte. Ara, per gràcia o per desgràcia, ho estem vivint molt, que som els que anem fora, i per tant, sí. Com estem tornant, això, i esperem que estigui canviant. Sí, això se tenim que modernitzar en la universitat, perquè no hi ha... És que no n'hi ha un welcome package, que diuen els americans o els europeus, no? Que tu arribes el primer dia i tens
un administratiu que et dona uns llibrets... On està el centre de salut, on està... Clar, i que t'explica un poquet la vida, no? Com va la cosa. Com va la cosa. I arribaràs a Nova York continuant d'investigar en la mateixa línia. Estem dient que la mateixa línia d'investigació és pareguda... Pareguda, i... però sí que doni un salt. I en què consisteix aquest salt? El salt és que jo provenia de l'addicció d'alcohol i faig el salt a l'addicció d'opioids. I faig el salt a addicció d'opioids i a dolor. Què els opioids tenen més impacte en Estats Units, tal volta per la regulació de la morfina o per... Sí, tenen molt d'impacte perquè ara estan vivint un període d'epidèmia de morts per sobredosi d'opioids i pel que tu dius, la legislació als Estats Units és molt permissiva en la recepta d'opioids. És una cosa molt comuna que tu vas en un dolor de l'esquena, normal i corrent, que així et donen un paracetamol i te diuen un poquet de calor i fes el que pugues, allí te donen un opioid. Clar, n'hi ha molta gent que té exposició als opioids, però a més és que n'hi ha molta gent que té accés als opioids, fàcilment. En cometes, però fàcilment. I per tant, clar, quan tu es poses a la societat a molta més gent, doncs el que tens és un problema més I a nivell científic, quina ha sigut la diferència entre treballar en l'alcohol i treballar en opioids? És paregut perquè la molècula esta que jo estudiava, el que té, la molècula esta salsolinol que he dit, esta salsolinol té una cosa molt curiosa, que és que té la estructura química molt pareguda a la de la morfina i s'unís als mateixos receptors, que són molècules que estan en les neurones i que fan l'acció d'aquestes substàncies, s'unís als receptors opioids i per tant fa una acció molt semblant als opioids. I això és el pont d'unió entre la meva tesi i el meu postdoc, els receptors opioids. I quines diferències n'hi ha? Això és el que unís. El que unís. Les diferències és que la unió del salsolinol no és exactament igual que la de la morfina i després que l'alcohol no tan sols porta salsolinol, sinó que porta salsolinol i les accions de l'alcohol per se. El mateix, la molècula d'alcohol, té accions a uns altres nivells i per tant complica molt més la cosa. És per això que tenim molt més clar com funciona l'addicció a la cocaïna, l'addicció als opioids, que no l'addicció a l'alcohol. L'alcohol és un camp més complex. Molt més complex. I que a més, com que el primer que va fer la comunitat científica a l'hora d'estudiar l'addicció és utilitzar molècules més netes. És a dir, la cocaïna, per exemple, és molt més neta. Fa una acció molt més fàcil, per dir d'una manera, no? I l'alcohol és molt més complex. Aleshores, en la comunitat científica, primer, començat a entendre com funciona l'addicció una molècula més simple i ara la comunitat està volcant a fer investigació més en el camp de l'alcoholisme. I estem en este punt. Estem en este punt, sí. Consuelo Guerri alerta sempre que parla de la complexitat de la gravetat de l'alcohol, sobretot en població jove. Ese és el camí en què s'està investigant ara mateixa? Sí, és un dels camins. N'hi ha com tres camins més importants. Quins són els camins? El primer de tot és entendre per què o quins factors són els que fan que certes persones siguin vulnerables a sofrir l'alcoholisme. Això és molt important perquè ens ajudaria a previndre que certes persones es convertissin en alcohòlics. Això és el primer pas. Un altre punt molt important és entendre per què quan les persones ja estan en abstinència després fan la recaiguda, no? I és que és un punt molt important. Té a veure alguna cosa amb el dolor crònic, pot ser que sigui? És un dels factors. Això és el que jo estic investigant ara. Uh-huh. És un dels factors. N'hi ha molts factors que poden precipitar la recaiguda en un pacient. I per tant que n'hi ha molts factors, cada individu pot sofrir un
o una combinació dels factors. Per tant, si no coneixem el mapa, com anem a tractar a aquesta persona? Això és una problemàtica molt important a dia d'avui, perquè el que passa és que el pacient abstinent d'alcohol té moltes probabilitats de fer una recaiguda, i això és el que necessitem trobar, com evitar aquesta recaiguda en combinacions de teràpies, que és una cosa molt important, una teràpia psicològica, teràpia social a lo millor, i una intervenció farmacològica que ajude al pacient en aquesta teràpia psicosocial, no? Aquests són els camins que a dia d'ara s'estan investigant. Sí. La vulnerabilitat, la recaiguda... I el tercer punt és l'impacte que té l'efecte tòxic de l'alcohol en el desenvolupament. I això és el que fa Consuelo Guerri. És quin impacte té que la població més jove tingui alcoholisme, i això li perpetua un estat, diguem-ne, desequilibri. Un desequilibri de cara a quan siguin majors. Ella va començar les seues investigacions a l'alcoholisme en el síndrome alcohòlic fetal. És a dir, quan les dones embarassades consumissin alcohol, els efectes que tenen sobre els xiquets que naixeran. I el que succeeix és que si la mare consumís alcohol, tenim un risc de que els xiquets sofrissin el síndrome alcohòlic fetal, que és una malaltia molt greu. Això seria dins d'una escala de coses que te poden passar, que le poden passar al xiquet quan la mare beu, va de menys greu al més greu. El més greu és el síndrome alcohòlic fetal. Per això que aprofite per a dir que quan estàs embarassada, zero alcohol. Zero significa zero. Perquè tens una gradació, poquet alcohol, poquet dany, però dany al cervell. I aquest dany al cervell es perpetua, i com que és una època, des del moment fetal fins als 21 anys, que és el temps que necessita el sistema nerviós per a configurar-se, tota aquesta etapa és molt sensible a tots els efectes dels tòxics. I per tant, com l'alcohol és un tòxic i és un neurotòxic, és molt, molt sensible als efectes tòxics de l'alcohol. Tinc una pregunta, tal volta un poc filosòfica, però crec que s'entén. Estem parlant d'un àmbit molt recent. L'escobriment del cervell pràcticament té pocs anys per a lo que és la història de la ciència. Però el llenguatge i els conceptes en els quals hem anat entenent el cervell, és a dir, les emocions, les paraules que utilitzem per a dir depressió, ansietat, etc., són històriques. No? Alguna vegada t'has trobat en que el concepte popular, la paraula clàssica, no té l'ús que tu des del laboratori t'agradaria dir? Ara estaves parlant de neurotòxics, és a dir, quines fronteres són les que el llenguatge popular el llenguatge popular, el llenguatge tradicional, se preferien el llenguatge normal. Sí, el carrer. No tenim paraules encara per afilar, per explicar bé certes coses que en el laboratori esteu veient, de dir, bueno, este concepte, esta idea, se podria matisar, el concepte d'emoció, o el concepte de... el concepte de llibertat o el concepte de... etcètera, no? Clar, és que sí que és filosòfica i és molt important. La història està en que el sistema nerviós és la base del que som, perquè tot el que som, el que pensem, el que sentim, tot, les teues emocions, el que aprenem, totes aquestes vivències es basen en una neuroanatomia. És el teu cervell el que dona aquesta sensació. Però clar, a la mateixa vegada estem en aquesta dualitat que prové de la filosofia clàssica, en la que tenim una ànima, no?, i un cos. I el cos, si diguem en aquesta dualitat, el cos és on residís l'ànima? No sé, és que és complex, no? Però sí que en la societat partim de la base de que tenim una ànima etèrea, que és la que pensa, és la que té sentiments, és la que té situacions,
I per tant, és per això que la gent no entén, per exemple, que una ansietat és una descompensació d'uns neurotransmissors, no? Que potser estiguin en l'estómac, també. Sí, que pot ser tal qual apareix en una hipertensió. I a mi m'agrada molt fer aquesta equivalència entre ansietat i hipertensió. Per què? Perquè una hipertensió, tu vas pel carrer i de sobte, pum, tens un pico d'hipertensió, no? I t'has de prendre un comprimit, el que siga, o fer el que siga, no? I això la gent ho veu normal i no passa res, no? Que vaig una persona pel carrer i té es prenga una pastilla, no passa res, no? Perquè té una alçada de la pressió arterial. Ara, tenim una persona en ansietat i va pel carrer caminant i en aquest moment té una crisi d'ansietat, que és una crisi de por. L'ansietat és por, no? Una crisi de por, d'angúnia, de sensacions negatives. I aquesta persona es sentís malament per tindre que prendre una pastilla. O, per exemple, la població al voltant diu: "Che, que no sofrisses, si no passa res." Pareix que forma part de la teua voluntat. No? Clar, pareix que forma part de la teua voluntat, de la teua alma etèria, que normalment no ha estat bé educada, o tu eres un exagerat o eres un nerviós. I no és això. No és això, és que tornem al punt de partida. El punt de partida és que nosaltres tenim unes neurones que es comuniquen, una sopa, com diu el meu director de tesis, una sopa de neurotransmissores. Tenim un brou de neurotransmissors que fan ser d'una manera o d'una altra. I evidentment, les situacions del teu voltant, de la societat, són les que fan que es construïsca les teues neurones d'una manera o d'una altra. No dic que estem aïllats i que tu tens una disposició genètica i ja està, no. Tu tens una disposició genètica, però després les situacions del teu voltant fan que la teua construcció mental siga d'una manera o d'una altra. Faig una comparació en el càncer de pulmó. El càncer de pulmó, tots sabem que té una predisposició gènica. Però això de predisposició gènica, si tu al teu voltant, en la teua vida, has sigut molt saludable, tens molt poques probabilitats de sofrir el càncer de pulmó. Però si tu has estat fumant durant 20 anys, les probabilitats s'augmenten. Però és la mateixa cosa. Uh-huh. És el mateix concepte. Que som cos. Som un. I no som dones. Els últims anys has estat també en moltes conferències i en moltes situacions de galardons, de premis, que tenen que veure, jo crec, en tres àmbits. L'àmbit del feminisme, del paper de la dona, en el paper en les elites socials, en les ciències, etc. El paper de la investigació i el paper de la ciència. Ho he simplificat un poc en aquests tres àmbits, val? I has, a banda de poder compartir la teva experiència, has pogut també escoltar a molta gent les inquietuds que hi ha a nivell social. Què has trobat a nivell social? Quines valoracions te fa la gent quan estàs en aquests actes? Quines preocupacions hi ha ara mateixa? Bueno, vaig per àmbits. En respecte al feminisme, una de les preocupacions més importants a dia d'avui és que no tenim una manca de models femenins que han arribat, una manca de la seva visibilització, perquè les dones estan ja més que empoderades en el sentit de que elles mateixes creuen que poden fer-ho i que ho fan, no? Mm-hmm. Això és una cosa que no tinc dubte. El problema està en que la societat i la societat científica normalment no ho assumís. Però no ho assumís no perquè hi ha una necessitat de molt roïna de fer que les dones... No, és que és una qüestió molt més sutil. És una qüestió que, des del meu punt de vista i el que he escoltat en els sociòlegs que he parlat i tal, la nostra construcció social
es basa en un masclisme. Es basa que des de xicotet tenim un estereotipus del que... Una cultura masclista. Una cultura masclista. I això és una cosa que tu aprenes i està molt lligat en la neurociència perquè el que sabem és que quan neixem som, estem buits, estem en blanc i tot el que tenim al nostre voltant escriu el nostre llibre, en la nostra ment i construïs la nostra ment. En el mateix àmbit, si construïm la nostra ment cap a una societat més masclista, inherentment als nostres pensaments sempre tenim ese background, no? ese pensament. Cosa que hem pogut comprovar en la neuromascletà, que el cervell de les dones i dels homes en realitat no tenen diferència de partida. Exactament, dir, no? L'any passat va vindre Carla Sanchis, que és de la UJI, de la Universitat Jaume I, i ens va donar una xerrada espectacular en la que mostrava que no hi ha, que totes aquestes evidències, perquè ara n'hi ha molt de evidències científiques o estudis científics que moltes vegades no són molt, molt nets, que mostren diferències a l'organització del servei dels homes i de les dones. A veure, és que l'organització del servei, la meva organització del servei i l'organització del servei de ma mare, que compartim càrrega genètica i que compartim sexe, és completament diferent, saps? Aleshores és que es basem en coses que no poden ser. És per això que en el camp de la dona sí que veig que necessitem visibilitzar-ho, perquè si volem fer una societat igualitària, si volem fer una societat inclusiva, necessitem treballar des del punt de vista dels més joves, dels més xiquets. Perquè nosaltres, jo ho sé moltíssim, però ja tenim ese background. I a vegades jo mateixa faig actuacions que dic ja estic replicant patrons de la meva societat que jo no vull replicar i que no vull que els meus fills repliquen. És per això que sí que Isa és una de les necessitats que jo més veig, que la gent sí que vol que fem una evolució, i aquesta evolució comença per l'educació dels més xicotets. I en l'àmbit de la ciència i de la investigació, què t'has trobat? M'he trobat des del punt de vista de la societat que la societat valora moltíssim a l'investigador, molt més que les pròpies institucions. Estem en aquesta dualitat, en la dualitat de que la investigació, la gent, si tu preguntes en la societat, la gent està molt interessada per la ciència, del campus que siga. En el cas de la salut és molt més fàcil vendre, perquè tot el món té o patís una enfermetat, en una malaltia, en algun moment de la seva vida té una malaltia, no? I per tant, el camp de la salut és més fàcil que la gent estiga molt més interessada, no? per aquest camp. Però n'hi ha una valoració molt positiva de la societat. A la mateixa vegada n'hi ha aquesta dualitat. Una valoració molt positiva és com mola molt el que fas, és molt important la labor dels investigadors, però després no n'hi ha un recolzament per part de l'altra part. De l'altra part de la societat, que és la part institució, política. Normalment les polítiques de recerca no apareixen als programes, o si apareixen als programes polítics és des del punt de vista més llunyà del més important. Normalment ara estem vivint una situació terrible per a la ciència, perquè es retalla i es retalla la inversió en investigació cada any, i això és una cosa que està succeint a Espanya i que no està succeint, que no apareix en altres països de la Unió Europea ni en altres països del món desenvolupat. Aleshores és com, no sé, és una dualitat molt, molt interessant. A mi molta gent em diu lo important del que fem i tal i qual, però després el recolzament que necessitem als laboratoris és molt difícil trobar-ho. I jo estic com... Però és que estic molt... estic convençuda de que la gent, si la societat fora la que em donarà diners, em donaria molts diners. Però és que no és la societat, no és el veí el que m'ha donat... Un intermediari enmig, que és per això, perquè la nostra societat està organitzada
en unes estructures institucionals i polítiques. Mm-hmm. Moltíssimes gràcies per haver vingut a la represa i per haver pogut fer este repàs immens per la teua trajectòria, i recomanem que la neuromascleta de la que hem parlat a l'inici siga tot un èxit. Moltes gràcies, mm-hmm. Moltes gràcies per convidar-me. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.